El Club d'Atletisme Serra de Marina d'Alella ens posa al dia de les seves activitats i mèrits assolits a les seves últimes curses. El diumenge 8 de novembre, un grup va participar a la 45a edició de la mítica Beòvia Sant Sebastián a Guipúscoa sota una gran quantitat de pluja i vent i el diumenge 15 a les proves del Cros d'Arenys. Un grup de 20 nois del Club d'Atletisme Serra de Marina va sortir cap al País Basc per participar el diumenge 8 de novembre a la 45a edició de la cursa Beòvia Sant Sebastián. D'entre els 18.000 corredors, més de 1.500 eren catalans. Va ser un recorregut molt dur de 20 quilòmetres per la intensa pluja i fort vent que calaven els corredors i feien el calçat molt més pesat. Encara i al mal temps, el públic no es va deixar desanimar i van estar allà recolzant en tot moment els participants. El millor temps per als d'Alella va ser per Edgar Olivares amb un temps d'1 hora, 21 minuts i 24 segons. El diumenge següent van formar part del Cros d'Arenys, on el Club Serra de Marina va fer bons temps a les proves de 2.400, 3.200, 4.000 i 7.000 metres. Mabel Vila va ser la primera classificada femenina de veterans, Laia Torralba la primera classificada femenina d'infantils, Ramon Quesada, segon classificat masculí veterans B, i Inés Iborra, segona classificada femenina sènior. També han fet un gran paper l'Eva, la Jara, en Víctor, tots els nens de l'Escola Municipal d'Atletisme amb alguna medalla de xocolata inclosa, Antoni Cros, l'Àngels, que va quedar quarta a la seva categoria, l'Esperança i l'Edgar Olivares.